Actualment disposem d'eines per prevenir la infecció pel VIH, com és la profilaxi preexposició, l'anomenada PrEP. Però si una persona ha tingut un risc d'infecció, s'ha exposat a aquesta infecció, el més important és que es faci la prova del VIH, perquè si aquesta persona s'ha infectat, s'ha de saber per poder començar un tractament que permetrà que aquesta persona porti una vida absolutament normal i tingui una càrrega viral indetectable, amb la qual cosa aquesta persona no transmetrà la infecció per VIH a les seves parelles sexuals, fins i tot sense utilitzar el preservatiu.